L'Associació de Rus Parlants de la Safor ha organitzat la cinquena edició del Gandia International Festival, que enguany per tercera vegada consecutiva destinarà els beneficis de les entrades al menjador social de l'Associació de Bunyoleres Sense Fronteres. L'espectacle tindrà lloc este dissabte a les 6 de la vesprada al Teatre Serrano de Gandia i les entrades estan a la venda al teatre i al menjador social per 5 euros. El festival té un doble objectiu: per una banda, fer visibles les diferents cultures que conviuen a la ciutat i treballar per la multiculturalitat mitjançant l'intercanvi artístic i al mateix temps contribuir a una causa solidària. Jo faig un cride, no?, a la participació en aquest esdeveniment, a la solidaritat de Gandia, que com sempre estic segur que es volcarà per una causa justa com és recolzar a bunyoleres i també per aprendre i poder treballar conjuntament amb altres cultures i plenar el Teatre Serrano el dissabte, que és l'objectiu, no?, que tenim així tots i totes. L'acte aprofitarà també per a fer un reconeixement públic a la tasca solidària per les persones més desfavorides del Pare Puig, un religiós jesuïta molt involucrat en el projecte del menjador que va faltar recentment. Crec que ha sigut una persona que ha treballat molt per Gandia, per les persones, en solidaritat, ha treballat en molts col·lectius i bueno, m'agradaria en aquesta roda de premsa també deixar aquest punt i donar el meu pèsame i el meu reconeixement cap a la figura del Padre Puig, que sempre serà recordat per Gandia, no? Desde aquí quiero invitar también a todas las autoridades de este consistorio, como la Junta Local Fallera, Comisiones de Fallas, Junta Local de Semana Santa, hermandades, asociaciones y todas las personas que lo deseen y acudir a este evento benéfico que tanto ayuda da a las personas que lo necesitan y que tanto ayudaba a realizar ese sueño el Padre Puig recién fallecido, que le hacía ilusión este evento, y esperemos a todos con mucha ilusión. Y es un espectáculo muy bonito, con mucho vestuario bonito, música, hay folclore, hay danza estilizada, hay vocal. Pel que fa al programa de l'acte, enguany està prevista la participació d'artistes de 6 nacionalitats diferents, a més de l'espanyola: Bulgària, Bolívia, Estònia, Rússia, Bèlgica i Ucraïna. Música, dansa i cançons populars es donaran cita per a recaptar fons i destinar-los a esta causa benèfica.